Si vas a restaurante japonés sin atún rojo, como algo parta. Gràcies al nostre sistema de pesca, que la tonyina es continua reproduint, i gràcies a l'estar al pla de recuperació, doncs sabem que el futur està assegurat. Si trobem una tonyina a la barca, a Girona, a la presó. Resulta que ara la marca està plena, que no hi caben i no deixen anar a pescar la gent. Els llates sí que poden anar. La situació és extremadament fràgil i que hem de fer més per realment assegurar-nos que l'espècie no cau en risc de col·lapse. Aquestes delicadeses culinàries japoneses, el sushi i el sashimi, han fet despertar la febre per la tonyina vermella. Els japonesos la importen del Mediterrani i n'arriben a pagar quantitats astronòmiques per ella. Més encara ara que el desastre de Fukushima ha fet posar en quarantena la tonyina del Pacífic. De fet, molta tonyina vermella surt de Catalunya, de l'Ametlla de Mar, on l'empresa Balfagó hi té una explotació que es dedica a la pesca, l'engreix i la comercialització d'aquest peix. Aquesta idea ve d'Austràlia. Nosaltres tenim aquí les piscines des de l'any 2004. Jo soc cinquena generació de pescadors. Però clar, la pesca que feien els meus avantpassats, el meu avi, inclús era una pesca de supervivència, no? Subsistència. I el meu pare, el meu tiet, ells ja van impulsar d'una manera ja barques més modernes, ja una mica en sentit més empresarial, no? Aquests són els vaixells amb els quals pesquen, les 6 úniques embarcacions de tota Espanya que es dediquen a l'encerclament de la tonyina, una espècie que està sotmesa a quotes de pesca i que tan sols es pot capturar des de mitjans de maig fins a meitat de juny. L'Atlàntic Nord i el que és el mar Mediterrani de tonyina vermella se'n poden pescar 12.900 tonelades. I vosaltres quina quota teniu? Nosaltres en tenim, doncs mira, cada barca nostra en té al voltant d'unes 100, 120 tonelades. El que passa que també, doncs, a part de les dues barques nostres, també tenim contractes estables amb proveïdors d'aquí de l'Ametlla, amb 2 barques més, i també amb barques franceses. I això ens permet tindre unes captures enguany al 2012 de 700 tonelades de tonyina vermella, que és la que vam pescar en 5 dies. És a dir, en 5 dies de pesca vam capturar 700 tonelades. La tonyina vermella viu a l'Atlàntic Nord, així com als mars que hi desemboquen, i sobretot al Mediterrani. En ser un peix migratori es mou per buscar menjar i és a la primavera quan entren al Mediterrani i al Golf de Mèxic per aparellar-se i reproduir-se. De fet, en tot el Mediterrani només hi ha una dotzena d'explotacions de tonyina vermella a Cartagena, Cadis, Malta, Itàlia, Turquia i Grècia, a més d'aquesta, de l'Ametlla de Mar, l'única que pot vendre tonyina viva tot l'any. Mira, aquestes tonyines estan pescades amb el sistema de l'encerclament, que és l'únic sistema de pesca que ens permet transferir les tonyines a les piscines sense tocar, és a dir, que en altres sistemes de pesca que s'utilitzen sempre hi ha un ham, sempre hi ha una xarxa que pot rossar, no? I des del mar Balear, una vegada ja estan les tonyines dintre de les piscines, en un viatge molt lent, que oscil·la entre una mitjana de 10-12 dies, venen cap aquí a l'Ametlla. Aquestes gàbies ja s'ancoren aquí una altra vegada, i després ja el que comença ja és el procés d'alimentació. Va ser el 2007 quan, a causa de la forta demanda i la sobreexplotació, es va posar en marxa un pla de recuperació de la tonyina vermella que finalitzarà el 2022. L'empresa Balfagó assegura que el seu sistema de pesca i explotació és una garantia per a la preservació de l'espècie, però pels ecologistes no n'hi ha prou amb les quotes que marca el pla ni tampoc amb la gestió que es fa a les granges. Tots els indicadors apunten aquest any a que la pressió de pesca sobre l'estoc s'ha tornat a incrementar i ja que està havent, en el moment en què estem parlant ara mateix, està havent-hi una gran incidència de pesca il·legal al Mediterrani central. Un altre tema que ens preocupa enormement també és la gestió de les granges de tonyina. Però l'organisme internacional ICAT, en aquest cas, sempre té un observador que va sempre quan es capturen aquests peixos i quan també sacrifiquen, no? Sí, això és exacte. El problema és que els mateixos observadors de l'ICAT estan reportant que som incapaços d'estimar ells mateixos les quantitats capturades i transferides. L'única dada que es pot conèixer és la quantitat que es sacrifica un cop ja s'ha engreixat dintre de la granja. Possibilita que hi hagi un rentat de les captures d'alguna manera per sobre de les quotes. Però les quotes no només molesten els ecologistes, sinó també els pescadors. L'Ambrosio Brull és pescador jubilat. I vostè sempre s'havia dedicat a la pesca de la tonyina? Sempre m'he dedicat a la pesca de la mar, al tresmall, he anat al palangre, he anat al tresmall, he anat a l'arrastre, però l'ofici que he anat més és el tresmall. Però quan venia el temps d'anar a pescar la tonyina a l'ham,
Jo era un dels més aficionats, més empedernits a anar a pescar a l'ham. I ara resulta que en privat, a la gent que van a pescar l'ham, en un ham, que hi ha dies que no agafes res, has de comprar caixes de sardina i no agafes res, i perquè si agafes dos timbos en privat d'anar a pescar la tinta. El Xavier Balfagó també és pescador, però es dedica al moll amb la xarxa. Al mes d'agost, quan baixen les gàbies, que porten les gàbies en les tonyines per aquí, els llats de Barcelona, inclús de Tarragona, de Castelló, agafen tonyines, gent que tenen diners, que us donen permisos, i nosaltres, que hem anat tota la vida a pescar la tonyina, no podem anar. Ens hem de mirar com descarreguen les tonyines allí al nàutic. Fins al 2008, pescar tonyina vermella no estava prohibit per als recreatius. Per això és fàcil trobar a la xarxa imatges com aquesta. Ara, si una tonyina vermella pica un ham, el pescador està obligat a deixar-la anar si surt viva de l'aigua. En cas de mort de la peça, cal autorització oficial per a la captura i el que seria un error només pot passar 2 cops l'any. Fa bullir les sangs perquè tu has de calar molta xarxa per a poder fer el jornal, i llavors aquí, amb una tonyina, que agafessis una tonyina tan sols a la setmana, ja faries més del que guanyes aquí a la xarxa. I doncs, ho trobem una mica indignant, o tots o ningú. L'empresa Balfagó sacrifica 3 dies per setmana. Avui és divendres i toca servir comandes. Teniu comanda, veniu aquí, els bussos baixen, Molt què bé, fan? sí, per exemple, avui tenim una comanda de 35 tonyines i bé, el que estem fent en l'altra embarcació nostra, amb el Tunacat, mínim unes 100 tonyines les apartem de les altres, com un ramat, no? La tasca que faria un pastor. I després allí ja les comencem ja a seleccionar en 2 tamanys, més de 100 quilos i menys de 100 quilos. Enguany, amb aquesta embarcació, el Tunatur, ensenyen la granja a turistes, empresaris de restauració i visitants, i fins i tot, com a l'Artur Toyoshima, et deixen nedar entre les tonyines. Es el más valiente de todo el grupo. Ay, ¿Qué has sentido viendo a los atunes? fue increíble, los peces son muy grandes, un poco de miedo porque tenía como 40 ahí. Cuando mergulhaba pasaba muy cerca, a más o menos 1 metro de mí. Sí. Entonces pero buena sensación. ¿Y frío? ¿No has sentido frío? Dentro no, está a 20 grados el agua, está tranquila. ¿Alguna vez te habías bañado con este tipo de peces? No, son tortugas muy grandes. Mentre l'Artur continua nedant, les captures arriben a port. Les descarreguen, les posen al camió i d'aquí cap a les naus, on preparen les comandes. Aquesta és la peça més gran que han pescat avui. Pesa més de 200 quilos i per ella es pagaran 8.000 euros. Aquesta tarda se'n va directe cap a Seül. Qui marca el preu del peix? És un preu bastant estable durant l'any, perquè la qualitat és la mateixa durant tot l'any. El que sí bé que ens marca és la subhasta més important que hi ha al món de peix i també de tonyina, que és el mercat japonès, en concret el mercat de Tsukiji. Què es paga ara el quilo de tonyina? Doncs ara el quilo està al quilo de llom, no? Es tira sobre els 35, 37 euros, i la ventresca, que és la part més preciada, doncs oscil·larà entre els 45 i 50 euros. I on es distribueixen aquestes tonyines? Doncs mira, d'aquí surt un 50% se'n va al mercat japonès. Un 25% destina al mercat americà. Un 5% són nous mercats que estem obrint, però mercats molt petits, com pugui ser el de Hong Kong, Singapur, Polònia, una mica Xina. Sobre el 4 o 5% de la nostra producció es queda aquí a Catalunya, i la resta, aquest 15%, el distribuïm entre el que és Europa i Espanya. De fet, és difícil trobar-lo a les peixateries i només es pot tastar a restaurants d'alta cuina com aquest, el Koi Xunca de Barcelona. ¿Qué características tiene el atún rojo? Pescadores son pequeños, se pudre más rápidamente. Cambio, atún grande, por ejemplo, una pieza de 200 kilos de atún, una semana, o incluso alguna buena calidad, 2 semanas, se puede conservar con cámara. ¿Este plato es adecuado para una persona?
Sí, para una persona sí, perfectamente bien, una cantidad bien. ¿Y qué coste tiene? Sobre más o menos una ración de como 30 euros. Pero si hubiera tomado este plato en Japón, 100 euros por ahí. Els restauradors asseguren que la cuina japonesa sense la tonyina vermella, és a dir, canviant-la per altres túnids, no seria el mateix. Sushi sashimi, principio, sin atún también podemos hacer, pero es una poco imagen, ¿no? O sea, yo creo que vamos a ir a un restaurante español. Si no hay paella, algo, o arroz carrozo, por ejemplo, aquí, o pan con tomate, como algo falta. La cuina japonesa desperta passions. L'Albert Martínez és un amant d'aquesta gastronomia. Tonyina vermella, concebeixes la cuina japonesa sense aquest producte? No, crec que és la clau de la cuina japonesa. O sigui, el peix cru i la tonyina és un plat molt bo. I ets conscient que en queda poca en el Mediterrani i en el món, de tonyina vermella? Doncs, home, no és la informació que jo tinc. No. T'arriba que n'hi ha força d'aquest aliment? Jo veig reportatges i, evidentment, és com tot. Per a algú tot té que estar regulat, i això és una altra de les coses que té que estar regulada. De fet, el gran problema és conèixer el cens real de tonyines que hi havia abans de posar en marxa el pla i ara, 5 anys després. Des del 2008, l'organització ecologista World Wildlife Fund, juntament amb els pescadors recreatius, fan un seguiment de la tonyina vermella. El 2008 vam començar el programa de marcatge, la marca electrònica aquesta externa, que és o pop-up, que li diem, o una interna. Bàsicament el que fan les dues és registrar tant temperatura, profunditat i després posició de la tonyina. És una espècie migratòria, però amb aquests estudis heu descobert també que algunes d'elles es queden aquí, no? Que realment hi ha tantes coses que encara no sabem de la tonyina vermella que igual, inclús a nivell de gestió, és molt important, perquè igual estem sobreexplotant les tonyines que són residents aquí. Al novembre, al Marroc, la CICA, l'organisme internacional que vetlla per la preservació de la tonyina vermella, donarà a conèixer quin és ara l'estoc de l'espècie. Sembla ser que hem evitat el col·lapse, però d'aquí a dir que s'ha recuperat la pesquera és una altra cosa. Les tonyines estan aquí detrás del pot, del moll, un dia entraran aquí dins del moll i tot, i no podem pescar. Com parlo d'això, les tripes me grullen, perquè jo no tinc dret a explicació que hagin de privar un home que va pescar un ham i ells es puguen agafar. És que este poble era un poble que s'anava sense la tonyina. Em sento orgullós de poder dir que els meus fills, és a dir, les generacions futures, tindran més tonyina per poder pescar que no la que he pogut tindre jo.